La Comissió d'Usuaris del Gimnàs Municipal d'Eurofitness Sant Cugat, ubicat a la SEM de la Rambla del Celler, denuncien les males condicions en què es troba l'equipament. Els usuaris apunten la mala gestió de l'empresa concessionària UBAE en el manteniment de les sales i la renovació de la maquinària, que asseguren és la mateixa des dels inicis del gimnàs inaugurat el 2004. Es tracta d'unes reclamacions de llarg recorregut que van motivar precisament la creació de la comissió ara fa 5 anys. Màquines sense reparar, bicicletes desgastades, brutícia de les dutxes, aixetes que perden aigua contínuament, parquet deteriorat, manca de monitors... Són part dels desperfectes i mancances que denuncien i que, asseguren, poden comportar un perjudici per l'usuari pel seu estat defectuós. Un gimnàs com a tal, el que hauria de ser és un espai per millorar el que és la salut d'una persona que hi va, no? En comptes de ser tot el contrari. Quan les coses no estan ben adaptades, ni són les correctes, ni estan cuidades, ni tenen la intenció d'estar cuidades, doncs tot això és un ganivet a doble fil que tendeix a anar cap a un cantó o cap a l'altre. En aquest cas va cap al contrari, a fer salut. Des de la comissió demanen que l'Ajuntament vetlli perquè UBAE dugui a terme el manteniment del gimnàs adequadament. El Ayuntamiento, pues que de alguna manera controle para que UBAE, la gestión que hace del centro, sea una gestión que sea correcta en función de los problemas que hay y que sea quien debe de marcar, quien le tiene que decir a UBAE cómo tiene que solucionar los problemas y es quien tiene que controlar los problemas que existen para que esto se solucione. Des de la regidoria d'Esports admeten certs dèficits a l'equipament i tot i que reconeixen que la solució passaria per la restitució de la maquinària, ara per ara diuen és inviable econòmicament. El regidor Xavier Tizón ha respost a les acusacions de la comissió que afirmen que l'Ajuntament es renta les mans en aquest assumpte. Hem de trobar l'equilibri en veure quina és la millor manera de trobar la solució perquè aquestes demandes nosaltres les puguem cobrir. Però ja dic, en la mesura del possible, l'Ajuntament fa un seguiment exhaustiu de quin és l'estat del centre i per res del món podem dir que nosaltres ens hem desentès i que el centre està malmès al 100%. La mateixa direcció del centre es troba amb molts problemes, molts cops, perquè ells, per tal de fer una petita inversió en el fitness, han de demanar sempre el vistiplau de la central a Barcelona. Aquest vistiplau tarda en arribar moltíssim o fins i tot hi ha molts cops que no arriba. És una casuística bastant complexa en el món de l'empresa privada que aquí nosaltres ja no ens hi podem ficar. Tizón ha afegit que l'Ajuntament ha demanat una major representativitat a la Comissió d'Usuaris de l'Eurofitness per tal de poder arribar a acords tenint en compte la problemàtica que envolta l'equipament esportiu, tot i que encara, assegura, no ha rebut resposta a aquest requeriment.